Vídeo, breu, curt i ras. Estic emocionat. Sé que molts no l'entendreu, però m'és igual. Mèxic ha presentat a la Cort Internacional que el tractat pel qual els Estats Units s'anexa més de la meitat de Mèxic és il·legal. Això ha de fer molta por. Per què? Només el fet de poder-ho presentar és que Mèxic ja no respecta o no li té tanta por als Estats Units com li tenia fins ara. Això punt 1. Punt 2. Si els Estats Units perd l'hegemonia, l'estat espanyol també perd el poder que té sobre nosaltres. 3. Imagineu que el decret de 1716 de nova planta també el portem al Tribunal Internacional? El 1714 no es va firmar cap rendició, ni cap paper, ni cap tractat. Ho sabeu, això? És el 1716 de nova planta que ens acaben de prendre-ho tot, que és quan ens instauren el funcionari, etc. Sí? Vinga. Ara faltarà que tinguem... A Mèxic tenen polítics serios. Corruptes, tot el que... Serios. Aviam si nosaltres trobem algun polític que s'hi fot de cara d'una puta vegada. És molt important. Estic... Aviam si el senyor, el doctor Deulofeu, amb la seva matemàtica política, té raó. Que em sembla que era el 29, va dir, seríem lliures. Escolteu bé, llegiu el Deulofeu. Les coses van segons va dir ell, Sí? Repeteixo, molts no ho entendreu, però me la suga. És una notícia bona de collons per Catalunya, sí? Vinga, visca Catalunya, bona nit.